fiesta? Yes, a party. Ah, però una fiesta de què? És l'aniversari d'algú que estem celebrant. The end of the school year. Que nuestras familias están aquí. Que ens ho passarem genial. Que anem a celebrar? Ho pregunteu de veritat? Estamos aquí para celebrar y compartir el increíble viaje de Music and Art. Yes, yes, music and art forever. Gospel music has helped us a lot to feel free and not to be afraid. Celebrem que hem après a cantar sentint-nos lliures. Pues vamos ya, ahora es nuestro momento. Recordarse el canell i disfrutem. I am free, free like a bird. I am free. Make sure your heart. I am free, free like a bird. I am free. Make sure your heart. I am free, free like a bird. I am free. I am free, free like a bird. I am free. Make sure your heart. I am free, free like a bird. I am free. Esta canción diu, ahora es el momento. Ahora es el momento y tenemos una oportunidad y el mundo como siempre está cambiando, pues esta es la nueva oportunidad. Que lo canten ellas y ellos és com bastant emocionant. Això, now is the time. Now is the time. Now it's the time. This is our chance. The world is changing with love in our heart. We can heal each other. Now is the time. This is our change. The world is changing with love in our hearts. We can heal each other. Now is the time. This is our change. The world is changing with love
curta? Toeda. Aquesta cançó repetitiva que es diu mantra sempre ho aconsegueix amb nosaltres. I love them. What about you, families? Did you like them? La canción que os presentamos ahora nos invita a deshacernos de aquello que nos preocupa. Famílies, quines són aquelles coses que us preocupen o us fan passades? For us, it's clear, and we will. Then don't buy the riverside. A nosaltres ens incomoda quan alguna competició esportiva ens critiquen en comptes d'animar-nos. Crec que és un botonet, oi? O si no, doncs mira, a veure, té botonet? Ok. Bravo. Un aplaudiment per l'ajuda. We are happy to be mixed into five. Ens fem mal quan no confiem en nosaltres mateixos, veritat? We are worried with our difficulties at the school. Nervous, anxiety, lack of trust. A nosaltres ens fa mal quan arriben o es burlen de nosaltres. Ens critiquen o ens fan alguna. A nosotros nos molesta cuando a veces en casa nos peleamos con nuestros hermanos o nuestros padres. Bueno, no vull micro perquè aquesta gent està molt... Dale, canya. muchos años que nos conocemos. M'ha dit, vols el micro? I jo li dic, no. I ella sabia que jo voldria el micro. Però no per res, no per res. Perquè, home, això del gospel, i més sistèmic, té sentit, sabeu quan, no? Que nosotros estamos muy bien aquí escuchándolos a ellos, pero, ¿no? Cantar nosaltres també, no?
Sí, cantant nosaltres. Pots anar a dalt, Jordi? I'm gonna lay down my burden. I diu, down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Esto lo tenemos claro. Ahora os lo cantan ellos, ¿vale? Tornem a fer això perquè els pares i les mares ho puguin aprendre, ¿vale? Vamos. I'm gonna lay down my burden. Down by the riverside, I'm gonna let down my burden. Down by the riverside, steady, war no more. I'm gonna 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 steady, war no more. Saber que quan les preocupacions es comparteixen pesen menys. I no només això, també podem començar a mostrar-nos tal com som, respirar profundament i sense un nus a la bola. Of course, with no fear, no shame, just hope and trust. Porque incluso en momentos de oscuridad nuestra luz no deja de brillar. Bueno, por aquí ya habéis entendido un poco el rollo, ¿no? ¿Sí? ¿Qué es lo que ayuda en este escenario? ¿Qué es lo que ayuda? Ya está. Eso.
We feel so happy. We are brave and strong, singing like this together. Tots i totes tenim coses boniques dins nostre. Paraules boniques, escoltar, compartir, ajudar els altres. Fer-ho junts és top. Sembla que estiguem sols, però sí, entre tots fem més pinya, oi? Then let's continue celebrating. What a happy day! Escolteu, i els solistes de la propera cançó qui són? A qui li tocava cantar ara? ¿Cómo que vosotras? Com? Bueno, un aplaudiment, per favor! Aquestes valentes! Sí, siempre da vergüenza, no te preocupes. Siempre, siempre. Hola. Sea la primera vez y nunca es lo mejor. O lleves 50. Venga. Bueno, podéis poneros como queráis. Heu vist que han vingut uniforme i tot? No és de casualitat. Sí, sí. Quin és, a dia d'avui, per tu, el día más feliz de la tierra vida? Pues eso es lo que vamos a cantar ahora. Y eso es lo que vamos a poner aquí. El día más feliz. Los que no fueron felices también, si quieres. Pero ahora vamos a poner aquí más. ¿Sí? Oh, happy day. 2, 3, y... Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. happy day. Oh, happy day. I com aquesta és la cançó de les sorpreses, abans quan estàvem fent l'assaig, hi havia un parell de noiets, bueno, un, que estava per aquí ballant, i li he dit, tu sortiries a ballar?
I és per això que s'han animat a ballar. O sigui, un aplaudiment també pels nostres ballarins espontanis. Molt bé, molt bé. Vinga, va, que después de esto nos vamos a casa, ¿eh? Después de esto, mira, las escaleras más taller. Ponlos a cantar, ponlos a cantar. Ya está, es la última, ¿eh? Después de esto ya no te forzamos más. Oh, happy day. Oh, happy day. Muy bien este coro, ¿no? Muy bien. Tú ahí, Jordi, tú ahí. Un aplauso para Jordi Vicente a la guitarra. Venga, va. A ver si armonizáis. Oh, happy day. Oh, happy day. Come on, oh, happy day. Oh, happy day. Say happy day. Oh, happy day. Oh, happy, happy, happy. Oh, happy day. Oh, happy day. I say a happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, happy day. Sí, però diuen que tot el lloc s'acaba i la nostra festa està arribant al seu final. Aunque también dicen que lo breve 2 veces bueno. Bé, a veure, ara no ens posem pas tristos. It's an but a happy end. Hem compartit amb les nostres famílies aquest fantàstic viatge que hem fet al llarg del curs a través de la música. I si hem aconseguit arribar fins aquí és perquè hem confiat en cadascú de nosaltres. Tienes razón, confiar es la clave. Confiar en uno mismo, en los demás, en la vida, en Dios o como cada uno lo llame. Bravo. Moltes gràcies, famílies. Esperem que ho hagueu gaudit tant com ho hem fet nosaltres. Ah, i no us oblideu, seguir confiant en nosaltres. Teniu molta llum per seguir brillant.
què us ha semblat el concert? Què? Ha sigut super emocionant, molt emotiu i preciós. M'ha encantat. I a tu, Clàudia, vols dir alguna cosa més? Sí, m'ha encantat practicar-ho i m'ha encantat que vingués la Sònia i que tu ens ajudessis a passar aquest projecte. Molt bé, moltes gràcies. Una feinada, una feinada, però molt maco. Que bé. A mi m'ha semblat molt xulo. He disfrutat molt dels moments, cada moment l'he estat disfrutant molt i he aprengut molt gràcies a mi, al Llull i a la Sònia, al Jordi i a totes les persones. O sigui, vull dir... M'ha semblat sentiment pur, ho hem fet superbé, se conta que el festival de Vic ho hem disfrutat. Vosaltres? A mi m'ha agradat molt i crec que és l'experiència que hauríem de repetir més perquè crec que s'ha fet molt fer això. A mi m'ha semblat una experiència molt divertida per tot el grup. A mi m'ha semblat una oportunitat per conèixer a mi m'ha encantat. Primerament t'ho dic perquè jo canto en el coral i soc directora de teatre també, i he estat molts anys a Col·legi Sagrada Família i sé l'esforç que això representa. Vull dir que us dono l'enhorabona perquè ha estat fantàstic. Moltes gràcies. Tanit, vols afegir alguna cosa? Jo m'ho he passat molt bé i he gaudit molt fent aquest concert. Molt bé, moltes gràcies. Adéu. A vosaltres per l'esforç que heu tingut. I era emocionant, ha estat molt divertit i ho han fet genial, ens ha agradat moltíssim. Doncs sí, a mi m'ha semblat una experiència molt divertida i no. M'ha anat molt bé i m'ha agradat perquè han fet un esforç molt bo, han ajudat també algunes persones i ho han fet superbé. Ha estat molt xulo, molt emocionant, canten superbé i fan un esforç supergran, tant vosaltres com ells, en preparar això en tan poc de temps. M'ha agradat molt i m'ha fet recordar quan jo era petita que al col·le també fèiem gospel i tornar a veure que ho fa ella m'ha encantat. A mi m'ha semblat molt xulo. La veritat és que ha sigut super emocionant, la veritat és que no m'esperava la feinada que han fet tots, ha sigut fantàstic i he pogut disfrutar d'un moment i no me n'hi-la, la veritat. Biel, content amb l'experiència? Sí? Moltes gràcies. Gràcies al grup classe. Super.